estratègics de la lectura i l'escriptura. Hi ha moltes maneres d'ensenyar a reflexionar als estudiants sobre el que llegeixen i el que escriuen. Hi ha moltes maneres d'ensenyar als estudiants a ser ciutadans alfabetitzats acadèmicament i a ser crítics amb els discursos que reben i que produeixen. O sea, si nosotros pensamos un poquito en la idea de cuando el alumno se enfrenta a una tarea de aprendizaje, en lugar de pensar que su función es extraer de ahí el conocimiento que ya está, sino a partir de él generar preguntas para responder o enfrentarse a una situación nueva o distinta, pues entonces lo que tenemos que fomentar es un trabajo basado en proyectos, ¿no? Que es algo que, por cierto, pues no es casualidad que esté ahora surgiendo como, de alguna manera, como una decantación también de lo que es el modelo de competencias en ciertos ámbitos, ¿no? Se nos dice ahora en Finlandia están poniendo en marcha ciertas experiencias en las que van a empezar a trabajar por proyectos, no por contenidos. O sea, la idea es, hagámonos una pregunta, tengamos una decisión que tomar sobre algo y para ello vamos a necesitar conocimientos, pero los conocimientos són el medio i no són el fin. Algunes experiències que nosaltres hem dut a terme en l'entorn universitari, precisament en formació de mestres i també en altres titulacions, tenen a veure sobretot amb iniciar les classes amb preguntes que ens interessa que els estudiants al final d'aquella sessió o al final d'aquell tema coneguin, sàpiguin i afavorir que aquestes preguntes es responguin a través dels textos. Per exemple, nosaltres els preguntem què s'hauria de fer davant d'aquesta situació, generem una situació, expliquem una situació i els estudiants inicialment escriuen en un text relativament breu el que ells pensen que s'hauria de fer per resoldre aquesta situació a partir dels seus coneixements previs, sense massa més informació nova sobre la temàtica de la que estiguem tractant o la que estiguem aprenent en aquell moment. Temàtica disciplinar, en el meu cas, psicologia de l'educació. Los profesores lo que tenemos que ser eso, tenemos que mejorar las preguntas que hacemos a los alumnos, tenemos que ayudarles a hacerse buenas preguntas y en lugar de abrazarles las respuestas, en lugar de llegar, no sé, cargados de conocimiento que les damos, lo acumulan. Y yo creo que esto es algo que, insisto, no es nuevo, esto se viene haciendo en muchos países, no solamente que tienen otra tradición cultural y yo creo que por ahí van parte de los... Y luego, claro, dependiendo del nivel en el que trabajas, el problema es que como los alumnos ya llegan con esas concepciones, pues por ejemplo yo cuando trabajo en la universidad o a nivel universitario con mis alumnos para generar competencias y aprender, parte de lo primero que tengo que hacer o parte de lo que tienen que hacer en esas actividades que yo diseño es desequilibrar o inquietar las concepciones, los hábitos, las creencias que ya traen. Això ho fem en diferents formats, en diferents matèries, sempre en el supòsit que la reelaboració del coneixement que l'estudiant escriu té a veure amb la reelaboració del seu coneixement i, per tant, en últim terme, té a veure amb l'aprenentatge. De totes maneres, el que s'aconsegueix d'aquesta manera és un doble propòsit. Per una banda, l'estudiant, evidentment, aprèn la matèria, objecte d'estudi, és a dir, acaba aprenent sobre psicologia de l'educació, acaba aprenent sobre ciències, si féssim ciències, etc. És a dir, acaba aprenent sobre el contingut disciplinar, però també acaba aprenent sobre com cal raonar, sobre com cal llegir, sobre com cal escriure, sobre com cal, en definitiva, pensar sobre aquest contingut disciplinar. I això em sembla que és fonamental. I això és exactament el que té a veure o el que implica aprendre de manera infusionada, és a dir, de manera vinculada als continguts disciplinars i curriculars. Yo todas las semanas les pongo tareas, pero tareas que muchas veces son de 10 minutos, las pueden hacer en el tren yendo a la universidad. Pero yo creo que cuando lleguen a clase hayan pensado lo que vamos a hacer en clase, es decir, se hayan hecho dos preguntas, hayan buscado ejemplos de algo, hayan relacionado algo con algo, y a veces te funciona mejor cuando esas tareas no son muy exigentes, porque si pones una tarea muy exigente la hacen muy pocos, en cambio si es una tarea que la pueden hacer eso en el tren yendo la hacen todos. No es tracta de posar
competència d'aprendre a aprendre fora del currículum o al marge del currículum o de manera paral·lela al que s'ensenya a les altres matèries curriculars, a les altres disciplines, sinó precisament d'aconseguir que la forma de pensar de cada una de les matèries tingui a veure amb la forma d'aprendre d'aquell estudiant a cada una de les matèries i que això es faci de la manera més evident y consciente posible. Que cuando queremos que una persona, ya más allá de la competencia de aprender a aprender, sea competente profesionalmente, ¿para qué escenarios queremos que sea competente? Y entonces tenemos que extraer las preguntas que son relevantes en esos escenarios. Probablemente deberíamos de buscar mucha más relación, ¿no?, entre el conocimiento académico que la universidad entrega y los escenarios de uso de ese conocimiento y ver los profesionales que están en ese contexto cuáles son sus verdaderas preguntas, preocupaciones, problemas y de qué manera nosotros podemos ayudarles a reconstruirlas, porque yo no creo, también, o sea, a veces las preguntas o problemas que tienen los profesionales no son las preguntas o problemas que desde la perspectiva académica o de la perspectiva teórica nosotros creemos que hay, però sí estan estrechament lligades, no? Sempre els estudiants aprenen formes de pensament vinculades a la matèria. El problema és que moltes vegades aprenen aquestes formes de pensament de manera molt implícita, sense ser-ne conscients, i això comporta, a més, també moltes vegades simplificació del que és la competència d'aprendre a aprendre i en alguns casos fins i tot formes errònies, malinterpretacions del que és la manera d'aprendre d'aquella matèria. No es lo mismo decir vamos a trabajar el calor que trabajar por un proyecto en el que están implicados las nociones de calor, pero con respecto al cual hay que tomar decisiones sobre qué materiales van a conducir mejor o peor el calor a la hora de hacer un determinado dispositivo. Y resulta que para hacer ese dispositivo tienes que movilizar ese conocimiento. Porque el conocimiento que hay detrás es el conocimiento científico, pero no te limitas a decir, bueno, cuando el alumno sepa lo que es el calor ya será capaz luego de usarlo, ¿no? O sea, no va a ser capaz de usarlo, entonces es ponerle en una situación de que necesita usarlo. Hi ha molts autors que parlen de que aprendre ciència, per exemple, i això fa anys que es publica i que s'investiga sobre el tema, aprendre ciència és aprendre el llenguatge de la ciència, igual que aprendre matemàtiques és aprendre el llenguatge de les matemàtiques, igual que aprendre història és aprendre el llenguatge de la història. Per tant, hi ha unes formes de pensament disciplinars, unes formes de pensament vinculades a les matèries que justament estan absolutament intrincades amb el que és la competència d'aprendre a aprendre i que per aprendre aquestes formes de pensament ens hi hem de fixar, hem d'oferir a l'estudiant, hem de facilitar que l'estudiant faci un plus de reflexió sobre com es raona en aquella matèria i des de la nostra perspectiva l'anàlisi dels textos que l'estudiant llegeix però també que l'estudiant ha de produir en aquella matèria és una de les vies privilegiades per entendre com aquesta matèria s'organitza i per tant com el pensament, la forma de raonar sobre la matèria es produeix i és una de les maneres privilegiades per ensenyar-los a aprendre sobre aquesta matèria i per ensenyar-los justament el contingut de la matèria.